aquí un altre punt bastant famós, Polk Adot, un restaurant també bastant famós de la ruta, però com que són les 9 del matí, pues, està tancat, no obrin fins a les 11. I aquí són els míticos personatges, Elvis, Marilyn Monroe, que tenim aquí en James Dean i en Betty Boop.